El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma, ahora somos bar-restaurante Vela. Totalmente reformado, en él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. Sònia Aranda, portaveu del Partit Popular de Sant Andreu de la Barca, entenc que des del consistori es demani la declaració de zona catastròfica. Perquè realment doncs, les pluges que van patir el passat divendres doncs, van ser històriques, des de fer, feia vuit anys que no plovia d'aquesta manera, i entenem que es declari zona catastròfica perquè realment ha fet molt de mal i a molts veïns de Sant Andreu. Així mateix, també creuen els populars que es podien haver fet actuacions prèvies. Però sí que és veritat que hi ha passes prèvies, prèvies al mes d'agost, que sabem que hi ha aquestes pluges tan intenses i en poc temps cau molta aigua, que es podien haver fet i que creiem que des de l'equip de govern s'havien d'haver previst. Que no haguessin evitat en la totalitat els mals causats amb la quantitat de pluja caiguda en tan sols 30 minuts, 64,4 litres. Que es podia haver evitat amb, aquest nivell amb aquesta intensitat de pluja és molt complicat, perquè poques xarxes de clavegram eh, haguessin eh, cabut, tota l'aigua que va caure, no? Però també creuen des dels populars que la xarxa de clavegram està ben feta. En el moment que para de ploure, de seguida marxa l'aigua. Això vol dir que la, la xarxa de clavegram no és que estigui mal feta, però sí que no dona l'abast perquè... Pot estar bruta, eh, pot tenir fulles, pot tenir branques, tot això s'ha de cuidar. Però, com per exemple, amb aquells punts que habitualment s'acumula l'aigua quan hi ha una pluja més, més forta del normal, doncs tenir-ho, tot el, el que és la, la tuberia tot ben net, perquè l'aigua ragi i realment passi. Aranda vol enviar un missatge de solidarització amb els veïns afectats. Nosaltres ens solidaritzem a tots aquests veïns que han patit aquestes, perquè hi ha molts que han patit doncs, la pèrdua del seu vehicle. I valoren positivament. I ara el que sí que trobem molt bé és que s'estigui donant suport amb aquells veïns que puguin doncs, negociar amb, el seu, amb la seva assegurança o instruir-los de quina manera poden recuperar part de les seves pertenences. L'anunci de sol·licitud de declaració de zona catastròfica l'ha fet pública l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, en una compareixença aquest migdia.